¿Qué es alargascencia? ¿Cómo? ¿Largascencia? ¿Qué es eso? Alargascencia. Alargar se supone que es ciencia. Alargar los objetos, alargar la vida, a las personas. ¡Ay, me alarga! Stretching. Tío, me recuerda mogollón a stretching. Un abono para el campo. Alarga la vida de las plantas. La alargascencia es una moda. Tú vas a la discoteca y todo se alarga. Puede ser una secta. Sí, estas personas que van a tu casa y te llaman, toc, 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 ¿quieres pertenecer a la alargascencia? ¿Qué es esto? Esto parece una colchoneta, pero está pinchada. ¿Sabes qué te digo? Que no la quiero, que no quiero llamar trastos en casa. Sabeu de què està fet, aquesta bossa? És un matalàs de platja. D'aquells que trobes als hotels, arrinconats a una vora de la piscina. Doncs nosaltres els recollim i fem aquestes bosses tan curioses que tenen les seves condicions de seguretat i els seus pitorros per inflar-les, si voleu. Què t'assembla? Matalàs de platja. Bosses de Deixalles. Deixalles és una fundació sense ànim de lucre on se li té que donar sortida a tot el que en el seu moment tirem i que no sabem que una altra persona li troba un 100% d'utilitat. És econòmic i el fet és que amb el que és la rama de medi ambient és tot el que estalvies de bosc, de tot el que al seu dia fas malbé per crear coses noves. Alargascencia es una red que pone en contacto a establecimientos y personas para reparar, intercambiar, alquilar y prestar todo aquello que ya no quieres seguir utilizando: ropa, componentes electrónicos, muebles, electrodomésticos o juguetes. Trobàvem que tot queia amb el mateix sac, tant el que estava bé com el que no estava tan bé. I al poder separar-ho, se pot aprofitar encara una mica més i donar a entendre que no tot que sigui segona mà és lleig o està trencat. No és així. O sigui, quan ets a la botiga t'adones compte que tot està perfecte, que la roba està impecable. La part social, que per la Fundació és la més important, que és la persona humana, i és la reinserció de persones en risc d'exclusió. Si tinguéssim més ajudes, potser del que són entitats o ràdios, que poguessin donar un empujoncito, llavors tot això crec que seria agradable de tindre i seria interessant que es donés a conèixer més. Otra forma de consumo es posible. ¿Cómo? Alargando la vida de las cosas. Si tienes objetos que ya no quieres utilizar, entra en alargascencia.org y descubre cómo darles una nueva vida.